cada desembre, la Mansion House, l'edifici situat al cèntric Dawson Street i residència oficial de la batllia de Dublín, és engalanada amb la parafernàlia habitual d'aquesta època de l'any, en què destaquen els petits llums de color daurat, les estrelles, els arbres il·luminats, un pessebre amb molta expectació per l'arribada imminent del nen Jesús i uns soldats amb aspecte napoleònic. Bàsicament, un conjunt que du la màgia de Nadal a tots aquells que decideixen de fer-hi una visita. D'altra banda, enguany s'ha recuperat l'estable amb animals vius després que l'any passat la batllessa ecologista de llavors, Caroline Conroy, decidís de no continuar amb la tradició. Amb tot, sembla que el diumenge els protagonistes fan festa provocant la decepció dels infants dublinesos més urbanites que, probablement, l'únic animal viu de quatre potes que han vist en tota la seva vida és un gos o un gat. No gens menys, poden dipositar la carta a la bústia de Santa Claus. Òbviament, en un ambient com aquest, no podien mancar les Nadales, que diversos grups corals de la ciutat, cada un amb el seu slot assignat, tenen l'honor de cantar a les escales de la distingidíssima casa. Tanmateix, entre la manca de música d'acompanyament i la timidesa d'alguns cantaires, la qualitat va d'aquella manera. A banda que l'època de l'any obliga a interpretar un repertori força previsible, com Santa Nit, Santa Claus is Coming to Town, Santa Claus is Coming to Town, oh, no, George Michael, no, Last Christmas I Gave You My Heart, una altra vegada no, si us plau. I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. I un que també s'afegeix a la festa és de Hide Rochte, el batlle de Torn. De Torn, literalment, perquè al càrrec se'l reparteixen 5 consellers municipals durant la legislatura, que dura 5 anys, és a dir, a un any per cap. De fet, de Rochte, molt afeccionat a sortir a la foto amb la cadena de Lord Mayor, ja va demostrar els seus dots de cantant l'estiu passat a Smithfield Square durant la celebració dels dubs després de guanyar l'All Ireland de futbol gaèlic, quan va cantar de Rare Old Times. That once was part of Dublin in the rare old times. Go on, Dublin! Ring a ring a rosy. Això sí, cantar una mica, sortir a la foto, bon Nadal a tothom i cap dins, que a la Mansion House hi ha una escalforeta molt bona. Vinga, adeu-siau, eh? We have a happy holiday.